En aquest vídeo veurem com canviar de nom els fulls, també farem una taula amb els càlculs, donarem format a les cel·les i per últim anomenarem i desarem el llibre. Comencem obrint el programa i veiem que per defecte els fulls s'anomenen full 1, full 2, full 3. El que farem ens posarem a sobre amb el ratolí i amb el botó dret clicarem per obrir el menú i posarem reanomena el full i li posarem de nom material. D'acord. Anem ara a començar amb la taula que ha de tenir un aspecte semblant a aquesta imatge. Començarem per les capçaleres. Anem posant les paraules i hem de prémer Enter. Si us fa mandra escriure, us he deixat aquí baix un enllaç amb la taula. Seleccionem tot el rang arrossegant el ratolí, cliquem al botó dret i cliquem a còpia. Tornem a l'OpenOffice, cliquem amb el botó dret i li diem enganxament especial. Text sense format, d'acord, d'acord. Jo ja estic acabant. 2, total, i aquí dalt va preu total. Molt bé. El que us volia ensenyar és que m'he deixat una fila. Aquí tenim dos bolígrafs i jo només n'he posat un. El que puc fer és esborrar tot això i tornar a fer-ho, o puc inserir una fila, o també puc inserir una columna. Per això he de clicar el número de la fila, clico el botó dret i me'n vaig a insereix files i me n'afegeix una a dalt. Doncs ara simplement he d'afegir el que em falta. És 0,7 i 7. I el mateix amb les columnes. Selecciono la columna i li dic insereix columna. I de la mateixa manera que la podem inserir, la podem suprimir. Seleccionem i li diem suprimeix columnes. Molt bé. Anem ara a fer les capçaleres. Agafo tot el rang i clicaré negreta. I a més veig que les capçaleres estan centrades, per tant han de ser negreta i de les 3 alineacions clicaré la del mig, centrada. I també posaré en negreta aquesta capçalera d'aquí. Les característiques també van centrades. El següent que veig és que algunes paraules no es poden llegir de les capçaleres. Haurem d'ampliar la capçalera. Això ho podem fer-ho de diverses maneres. La primera és posant-nos entremig de les dues cel·les i veiem com el cursor canvia de forma. Aquí podem clicar i fer més gran o fer més petita l'amplada. L'altra manera és automàtica. Ens posem al mig i fem doble clic quan aparegui el cursor i ens farà l'amplada òptima de cada un. Aquest, per exemple, s'hauria de reduir perquè la paraula és més petita. Ara li hem de dir que aquesta columna de preus són cel·les que són moneda i que estan en euros. Agafem tot el rang i podem fer-ho de dues maneres. Una, anem aquí a format, format cel·les, o també podem clicar al botó dret i dir-li format a les cel·les. Ho tenim que és un nombre, no, li direm que són monedes. Podem escollir aquí el format com es mostra. Aquest em serveix euros 2 decimals. D'acord. El següent és calcular els preus totals. Si un val 0,80 i en tenim 20, ho haurem de multiplicar. El que farem és una fórmula. Com havíem fet sumes, farem ara una multiplicació.
començarem, com que és una fórmula, començarem amb un igual i multiplicarem aquestes dues caselles. Multiplicarem la C2, el signe de multiplicar és un asterisc i ara clicarem aquí D2. I quan premi Enter sortirà el resultat, com el de la imatge. He de continuar ara calculant els preus totals. Ho puc fer de diverses maneres. Una és continuar posant fórmules, una a una. Igual a C3, D3, igual a C4, D4, etc. Però també puc copiar la fórmula. Me'n vaig a una casella que ja tinc la fórmula copiada, li dic copia i ara agafo la resta de cel·les i li dic enganxar. I tinc tots els preus calculats. L'interessant d'això és que aquesta fórmula és la multiplicació d'aquestes dues i al fer la còpia m'ha copiat de forma relativa. O sigui, aquí la fórmula és la multiplicació d'aquestes dues i aquí la multiplicació d'aquestes dues, etc. Una altra manera interessant, i aprofito per tornar enrere, aquest és un botó per desfer l'última acció, si ens equivoquem mai d'alguna cosa podem usar-lo. Una altra manera molt fàcil de copiar és, tenim la cel·la clicada i tenim aquí un quadradet negre. L'agafem i l'estirem cap a baix i deixem anar. I tenim el mateix resultat. Per acabar, ja només ens queda calcular aquest valor d'aquí, que és la suma dels preus d'aquesta columna. Això ho podríem fer-ho amb una fórmula. Podríem posar igual a 16 més 18 més 4, etc. Però això és molt lent. I com que sumar és una cosa molt habitual amb el full de càlcul, ja té un botó que ho fa, que és aquest d'aquí, sumatori. El que hem de fer és posar-nos a la cel·la on vulguem que surti el resultat, ens anem al botó suma i és habitual que ens suggereixi un rang. En aquest cas s'equivoca perquè em fa una cel·la de més. Ho podria posar aquí manualment quin és el rang que vull, però també puc fer-ho amb el ratolí. Agafaré aquest quadradet negre d'aquí i l'estiraré cap amunt. I ara, a la que premi Enter, em sortirà el resultat. Per acabar de tot, veig que aquests dos d'aquí estan en negreta, que el total està alineat a la dreta i que aquest rang d'aquí és de mida una miqueta més petita que la resta. Ara sí, crec que està tot correcte. Ara suprimim aquesta imatge, la cliquem, botó suprimir i anem a desar el treball. Fitxer, anomena IDESA. Com que no té títol, està sense títol, busquem la carpeta on volem posar-la i el guardarem amb el nom de mòdul 1. DESA. Ja està.